L'Ajuntament del ha publicat una sèrie de recomanacions de cara a la primera onada de calor estatal de l'estiu, posant el focus en la prevenció d'incendis. El consistori aconsella no eixir a la muntanya pel risc d'incendi i la possibilitat de colps de calor. Així mateix cal telefonar al 112 si es veu fum i evitar l'ús del foc tant en l'entorn forestal com en la seva àrea d'influència. Les cremes agrícoles estan completament prohibides en les explotacions agrícoles que es troben a menys de 500 metres de sol forestal fins al 15 d'octubre, dissabte 20 de juny juliol, com que s'espera un pic de calor extrem, es tancarà el paratge natural de la Murta i la Casella. A banda de les mesures contra els incendis, es posen a l'abast de les persones que ho necessiten les instal·lacions i el personal de Creu Roja, seguint el protocol autonòmic d'actuació per a persones en situació sense llar. Per últim, la regidoria d'Esports del Cira ha anunciat que la piscina pública municipal serà gratuïta fins a completar aforament dissabte 21 i diumenge 22 de juliol davant les altes temperatures.